I seguim amb més problemes de gravetat. En aquest cas farem un problema de la selectivitat catalana, que és el problema 1 de setembre de 2010. Parlarem de períodes, de lleis de Kepler, sí, crec que lleis de Kepler, i és una mica xulo, aquest està prou bé. És una mica pensar fora de la caixa, que està bé. Ens diuen, la distància mitjana del planeta Júpiter al Sol és 5,203 vegades la distància mitjana de la Terra al Sol. Per tant, Júpiter està més lluny que la Terra, afortunadament. La massa de Júpiter és 317,8 vegades la massa de la Terra i té un radi de gir, té un radi de terrestre, o sigui, el radi del planeta, és 10,52 vegades el radi terrestre. Suposem que les òrbites dels planetes que giren al voltant del Sol són circulars. Calculeu la durada de l'any de Júpiter, és a dir, el temps que triga Júpiter a fer una volta entorn del Sol, i la velocitat d'escapament a la superfície de Júpiter. D'acord? I ens donen com a dades, això és important, el radi de la Terra, d'acord? El radi de la Terra 6.370 quilòmetres, més o menys, i la gravetat a la superfície de la Terra, aquest 9,81 metres per dit segon al quadrat. D'acord? Aleshores, anem a recuperar una mica quines són les dades, d'acord? D'acord, doncs les dades són aquestes, d'acord? La distància de Júpiter al Sol en funció del radi de la Terra al Sol, la massa de Júpiter en funció de la massa de la Terra, el radi de Júpiter en funció del radi de la Terra, el radi de la Terra i la gravetat a la superfície de la Terra. D'acord? Són aquestes unitats. Primera cosa important, mai utilitzem quilòmetres, és un lío, sempre potser és una liada, per tant, intentem sempre que puguem anar-nos-en als metres. D'acord? Per tant, 6,37 per 10 a la 6 metres. D'acord? No vull dir que jo l'he cagat quan feia recerca perquè tenia el radi de la Terra pensant que eren quilòmetres en metres i estava loquíssimo durant un mes, durant una setmana, perquè no sabia quin error estava fent i és que havia dit que la Terra tenia 6 quilòmetres de radi. O sigui, és un error que ens pot passar a tots, així que protegim-nos-en. Aleshores, el problema. Recordem què ens estava demanant. El problema ens estava demanant que la durada de l'any de Júpiter, és a dir, el temps que triga Júpiter a fer una volta entorn del Sol. D'acord? Molt bé. Aleshores, les dades que ens estan donant, fixeu-vos-hi, són de radis de distància a Sol i ens demanen períodes. Per tant, hem de pensar, hem de tenir ben clar quina és la fórmula que ens relaciona períodes amb radis. Si tenim radis, volem períodes. Per tant, aquesta fórmula és la que va fer el bueno de Kepler, que és la fórmula de la tercera llei de Kepler, que és 4pi quadrat, R al cub, entre G per GMT quadrat. D'acord? Molt bé. Aleshores serà fàcil, no? Si jo tinc el radi, doncs trobo el període. Directe. Però hi ha un petit problema, i és que això d'aquí, si us fixeu, no és cap de les dades que he apuntat jo dalt. Per tant, a priori jo no podria fer el càlcul. Aleshores, aquest és un problema que es diu problema de quocients, d'acord? Em donen una relació entre dos períodes, entre dos radis, i he d'utilitzar això a partir de la llei de Kepler per trobar el que em demanen, d'acord? Llavors, el que he de fer és aplicar aquesta equació a les dades que em donen. És a dir, jo les dades que tinc sé que, per exemple, el radi de Júpiter al Sol el sé. I això, aquesta equació de la llei de Kepler, em donarà el període de Júpiter al Sol, que és justament el que necessito, no? Això és el que vull. Però GM no ho tinc. Llavors, el que puc utilitzar per saber GM, o perquè no em faci falta, és dir, doncs, faig el mateix amb la Terra. Doncs, R, Terra, al Sol. El radi de la Terra al Sol és una cosa que no m'ho diuen, però em diuen que hi ha una certa relació entre el de Júpiter i el de la Terra. Per tant, potser aquesta relació la puc aprofitar. I el radi de la Terra al Sol, doncs també, el període de la volta de la Terra al voltant del Sol també el sé, és un any. No? Per tant, tot i que realment dades no en sé cap, o sigui, l'únic que sé és la relació entre aquesta i aquesta, entre el Júpiter, entre Júpiter i entre aquests dos radis, és l'únic que sé, la relació entre ells dos, i sé que el que em demanen és això, i això ho sé, i el de la Terra al Sol el sé. Per tant, el que he de fer és agafar aquestes dues equacions i dividir-les. Divideixo una entre l'altra, i així el que aconseguiré és, fixeu-vos-hi, em quedarà 4pi quadrat entre R Júpiter al Sol al cub
entre 4pi quadrat radi Terra Sol al cub igual a gm t Júpiter Sol al quadrat entre gm t Terra Sol al quadrat. I això per què ho he fet? Doncs mira, perquè tatxo, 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 tatxo. O sigui, el que he aconseguit fer en aquesta relació és que el que no sé, que són el GM, se'm simplifiqui. I llavors, el que recordeu, a mi el que em demana és aquesta cosa d'aquí. És el Júpiter Sol, d'acord? Per tant, el que puc fer és aïllar-m'ho. Em passo el T del Sol, el T de Terra Sol, el període de Terra Sol al quadrat multiplicant a l'altra banda, i ens queda que el període de Júpiter al voltant del Sol és igual al període de la Terra al Sol al quadrat per radi Júpiter-Sol al cub entre radi Terra-Sol al cub. Vale? Escrivint-ho d'una manera una mica més senzilla, és el radi Júpiter-Sol entre radi Terra-Sol al cub. D'acord? Llavors, quina és la gràcia? Doncs que justament jo sé que el període Terra-Sol és un any, per donar com això un quadrat, i que el radi Júpiter-Sol, tal com està donant anunciat, és 5,203 vegades el de Terra-Sol. Per tant, que R Júpiter-Sol entre radi Terra-Sol, si jo passo a l'R Terra-Sol dividint a l'altra banda, és igual a 5,203. Per tant, que el T J Sol al quadrat és igual a un any al quadrat, Amy, multiplicat per 5,203 al cub. D'acord? I això, si feu els càlculs, i feu l'arrel quadrada que toca, perquè això és el TJ Sol, ens acaba quedant, d'acord, que el temps, el període de Júpiter entorn del Sol és 11,87 anys. D'acord? Fixeu-vos que aquí ja està això en anys. Vale? Per tant, quan jo faci l'arrel, estarà en anys. D'acord? No en segons. Sempre és més fàcil fer-ho en segons, però bueno, en aquest cas ens demana que ho diguem en anys. Així que, pa'lante i que el burro no s'espante. Vale? Molt bé, entesos. Doncs això és el problema 1, a l'apartat A. A l'apartat B ens demanen la velocitat d'escapament a la superfície de Júpiter. D'acord? Per tant, primer de tot el que hauríem de fer és què és això de la velocitat d'escapament. D'acord? Un altre cop serà un problema d'aquest tipus. Vale? Ens estan donant, en el cas de l'anunciat, ens estan donant, recordem-ho, relacions entre la massa de Júpiter i la massa de la Terra i el radi de Júpiter i el radi de la Terra. D'acord? Això és el que ens estan donant. D'acord? Per tant, el que hem de fer és utilitzar això per trobar la velocitat d'escapament a Júpiter. Però abans d'això hem d'entendre què és la velocitat d'escapament. Vale? La velocitat d'escapament és si jo tinc un planeta, d'acord? I vull ficar un coet i enviar-lo a tomar per culo, d'acord? La velocitat d'escapament es defineix com la velocitat que li ha de donar a aquest coet per tal d'enviar-lo fins a l'infinit. Vale? I que arribi a l'infinit amb velocitat 0. Vale? És com que és el mínim que li ha de donar perquè s'escapi totalment de la Terra, perquè arribi fins al final. I amb velocitat 0, és a dir, el mínim. No li vull donar cap extra velocitat, sinó que vull que arribi allà, quieto. És un experiment filosòfic, al final, vull dir, és impossible arribar a l'infinit, impossible arribar a l'infinit parat. Però la idea és aquesta, d'acord? Aleshores, sempre que vulguem fer una transició d'una distància a una altra distància, això és un problema d'energia mecàniques, d'acord? És un problema de conservació de l'energia, d'acord? Per tant, hem de trobar l'energia inicial del bitxo i l'energia final del bitxo quan arriba a l'infinit, d'acord? I arriba a l'infinit amb velocitat 0. Per tant, l'energia inicial és igual a l'energia cinètica més energia potencial. En aquest cas, l'energia cinètica li estic fotent jo amb un bon totxo, amb una velocitat d'escapament, d'acord? Velocitat d'escape. I li resto l'energia potencial que té pel fet d'estar a la superfície de la Terra. D'acord? En concret, això d'aquí, aquesta R d'aquí que acabo de dir-vos ara, en realitat, millor ho faig bé, és el radi de la Terra.
D'acord? I l'energia final és energia cinètica més energia potencial. L'energia cinètica estic dient que arribi a l'infinit amb velocitat 0, per tant no té energia cinètica. I l'energia potencial és amb R tendint a infinit, per tant és tendint a un menys m entre R molt gran, infinitament gran, al límit amb R infinit, això dona també 0. Vale? Per tant, la velocitat d'escapament és demanar-li que se'n vagi fins a velocitat 0, vale? Fins a energia 0. D'acord? Llavors, implico la llei de la conservació de l'energia per mirar quanta energia li he de donar jo, quanta velocitat li he de donar jo, per tal de que arribi a energia 0. D'acord? I és això igual a 0, d'acord? Llavors, igualem una mica i ens queda, després d'uns certs càlculs, d'acord? Podeu veure que, per exemple, la M es tatxa, el GMRT el passo a l'altra banda, multiplico per 2, faig una arrel i em queda que la velocitat d'escapament és arrel de 2GM entre el radi de la Terra. D'acord? Aquesta fórmula és bastant important, d'acord? És bastant típica que la preguntin. Llavors, si la sabeu de memòria, doncs mira, això que teniu guanyat i no heu d'anar repetint aquest percal cada vegada. D'acord? Però bueno, si voleu repetir-lo cada vegada, ja veieu. Es repeteix i ja està. D'acord? Aleshores, el que volem fer és utilitzar aquesta fórmula que acabem d'obtenir, que és la velocitat d'escapament, d'acord? Que es calcula com 2 vegades Gm entre el radi del planeta que hem d'escapar. D'acord? Aleshores, volem fer-ho en concret en el cas de Júpiter. D'acord? En el cas de Júpiter, doncs hem d'utilitzar les dades de Júpiter, que és la massa de Júpiter i el radi de Júpiter. D'acord? Si aneu a l'enunciat, veureu que no ens donen la massa de Júpiter ni el radi de Júpiter. Ens donen en relació amb el radi de la Terra. Per tant, bueno, de moment utilitzem això i ja veurem què podem fer. Vale? En concret ens diuen que la massa de Júpiter és 378 vegades la massa de la Terra. D'acord? I també ens diuen que el radi de Júpiter és 10,52 vegades el radi de la Terra. El qual està bé, però tampoc és que ens hagi jugat molt encara. Fixeu-vos que el radi de la Terra sí que el tinc, d'acord? L'enunciat me l'està donant, és 6.367 quilòmetres. El que no sé, però, és ni la G aquesta ni la M aquesta. Llavors, això és el petit problema. És que les dades que em donen no són les que necessito directament, d'acord? Però fixeu-vos que a l'enunciat ens dona una altra dada, que és aquesta d'aquí, que és la gravetat terrestre. La gravetat 9,80 que es troba a la superfície de la Terra. D'acord? El fet que jo encara no l'hagi utilitzat és una mena de símptoma de que segurament em falta utilitzar-la ara. D'acord? Al final les dades que ens donen normalment, és la selectivitat, no són molt cabrons, són les dades que hem d'utilitzar. D'acord? Aleshores, hem d'intentar entendre com pot ajudar-me a saber la gravetat. Llavors, per fer-ho, recordeu que hi ha un vídeo de teoria que us ho explica molt millor. La gravetat es dona a la superfície d'un planeta com Gm entre R. D'acord? En concret, doncs, a la Terra serà doncs, la massa de la Terra entre el radi de la Terra al quadrat. D'acord? Per tant, aquest GMT que jo no em sé calcular, que tinc aquí, d'acord? Aquest GMT, que no m'estic sabent calcular, en realitat puc calcular-lo com GRT quadrat. I fixeu-vos que el radi de la Terra el sé i la gravetat també me l'està donant. Per tant, col·locant això aquí, això ens queda 2 per 378 per GRT quadrat entre 10,52 RT. Si fem unitats de números, això és 2 per 378, se'n simplifiquen a una RT entre 10,52. I si fem el càlcul d'això, fiquem G igual a 9,80 metres per segon i radi de la Terra 6.367 quilòmetres, el que obtenim és 6,14 per 10 a la 4 metres per segon, que és el resultat. Són, si voleu escriure en notació que no sigui raríssima, putos físics que van parir la notació científica, són 61.400 metres per segon. Si voleu encara més
unitats diferents, doncs 61 km per... Són 61 km per segon. Vale? Per tant, la cosa va bastant ràpida. Okay? Si volem escapar de Júpiter, li hem de fotre canya. D'acord? He vist que no es veu. Vale? 61 km per segon. Aleshores, fixeu-vos en l'important, d'acord, de saber treure el màxim de les dades que ens donen. D'acord? Quan ens donen quantitats una respecte a l'altra, solament el que està buscant una mica és que fem aquest tipus de quocients. Vale? És que intentem al final utilitzar les dades que ens donen, exprimir-les al màxim per poder arribar allà on volíem. D'acord? Ens veiem en més problemes.